Benvinguts una altra vegada a un nou vídeo de Caminar és una merda. Ens trobem, ja no sé on collons ens trobem. No, per què tires tant cap allà? Per què tires cap allà? Sortiràs de la imatge. Allò és Montserrat, allò és el Massís de Montserrat, i estem ben bé davant. Estem ben bé davant el Puig Cendrós, que es diu Puig Cendrós perquè una vegada hi va haver un incendi, hi havia molta cendra, i va quedar el Puig Cendrós. Allà darrere tenim el Puig Ventós. Per què diríeu que es diu el Puig Ventós? Perquè un dia va fer vent. I allà hi ha el Puig Caganer, que algú que es devia cagar i va fer el Puig Caganer. Estem a 450 metres sobre el nivell del mar, que el mar està a la Quinta Polla. Aquí tenim Olesa, més avall hi ha Esparreguera, tota la Passió, i cap allà baix hi ha el mar. I aquí hi ha Montserrat. Aquí hi ha Montserrat, que al final em quedaré baix. Aquí baix hi ha una ermita que anirem ara, que es diu Sant Sadurní de les Espases, no. Sant Salvador. Sant Salvador de les Espases. I bueno, farem una mica de volta per esperar el dinar, eh? Perquè caminar és una absoluta merda. Ara, treballar també. Que no sé què collons quereu treballar un dimecres. El dimecres es va a passeig, es va d'excursió i es va passar-ho bé. Uns bons calamars de la... del Triangle. El Triangle. Bé, el Triangle, una abraçada per l'Albert, els calamars eren acollonats, eh? I res, tu, fins una altra. Aquí tenim un altre company que no hi és mai. No hi és mai perquè ja sempre, no us penseu que sempre vaig sol. Ja sóc solitari. I aquí tenim en Feliu, ai, en Xavi... Feliu del vi. Que també surt a vegades, eh? I ara no sé si ja hem tallat els vídeos o no. Ja. No sabia ni què dir, no.